L'associació Balocunda de Cubelles enllesteix aquests dies la decoració nadalenca solidària que vendrà al mercat de Nadal del municipi i que confecciona amb els retalls de les teles africanes que aquesta mateixa entitat compra a Gàmbia. Aquesta ONG té com a objectiu defensar la vida digna de diferents col·lectius del país africà i lluitar contra la pobresa. Aquest any l'associació farà tallers en el marc de la Setmana del Consum Responsable de Cubelles, amb l'objectiu, en aquest cas, de fomentar el reaprofitament dels materials. Són les boles de Nadal que confeccionen les membres de l'associació de l'ONG Balocunda de Cubelles. Les fan amb retalls de les teles africanes que la mateixa entitat compra a Gàmbia i amb què poden donar sortida a aquests petits retalls que d'una altra manera potser anirien a les escombraries. Aquest reaprofitament de material a què es dona un nou ús és un dels objectius que persegueix el taller que l'associació oferirà demà al matí al mercat en el marc de la Setmana del Consum Responsable de Cubelles. Aquest any van decidir reciclar boles de Nadal. Les boles de Nadal a vegades se't trenquen, se't ratllen, o estàs cansada de posar-les aquest any, perquè ja fa molts anys que les estàs posant. I llavors, amb teles africanes, tallem retallets molt petitets, i els anem enganxant a les boles, i queda una bola completament diferent, de molta colorida, perquè la roba africana té molta colorida, i queda una bola completament diferent de la que tenia. L'associació Balocunda es va fundar després d'un viatge a Gàmbia, on algunes de les seves integrants van decidir comprar teles per ajudar les famílies del país. El que més es va motivar va ser el tipus d'ajuda que portem. Ara el dia 3 marxarem als campaments saharauis i allí portem, bueno, a part de la roba, medicaments, tot el que la gent aporta des d'aquí, allí el que fem és, amb els centres que guanyem, ajudar a famílies molt necessitades. T'explico, l'any passat el que vam fer és comprar depòsits d'aigua, allà no hi ha aigua corrent, i vam fer per 7 famílies, em sembla, van comprar depòsits d'aigua i així el govern li porta l'aigua. Si no, no tenen aigua. L'associació Balocunda ven teles africanes i els productes que elabora als mercats d'estiu i també per la Fira de Nadal de Cubelles.